Bona nit, Eduard. Hola, bona nit. Explica-nos tu cena. Ara explicarem el sopar. Aquest sopar es llegeix Chinese Chicken Barbecue, BBQ. Són sopars lingüístics. Menges i a més practiques idioma. És per aprendre anglès i per reinserir-te a la societat on ara entrarem. I té un 37% d'arròs, 28% de chicken, barreja de vegetals i coses xines. I crema, que és un contento. I la beguda? La beguda tenim, ja n'hem parlat, un chardonnay, que ja me l'he fotut, notareu, amb el parlar se m'enganxa una mica. Aquesta reverberació de fondo ajuda també una mica aquesta salsa, aquest cau. Llavors tenim una amanida que caduca el 7 del 7 del 2008 i té un tros de llimona. Una cosa, el 7 del 7 a on? Del 2008. Però a on serà? Clar, nosaltres... Perquè allà on anem és el 7. Clar. O sigui, aquesta amanida que ara menjaré, per canvi horari, està caducada. Està caducada perquè, clar, jo vaig 2 dies endavant. Ara hem sortit de Barcelona. Quin dia hem sortit a Barcelona? El 5. El 5. Amb el canvi horari arribem a Wellington al 7. I ara estem entre fusos horaris. Estem per sobre de l'Índia. S'està caducant, l'amanida s'està caducant en aquests moments. S'està caducant amb marxes forçades, aquesta amanida. Ella no ho sap, però està caducant. Llavors, et donen a l'amanida, va tot enganxada, una llimona. Amb aquesta llimona pots fer vi amb llimona, pots fer pollastre amb llimona, pots demanar-te una caipirinha i fer-te una caipirinha aquí a 7.000 peus d'altura i una boleta de... aromes de salmó. De salmó en té poc, però d'aromes en té molts. Tanquem l'amanida. Aigua. Aquesta aigua que està a 7.000 metres o 11.000 metres ve directament d'Escòcia. Aigua d'Escòcia. De fresca i regalada. Pa fresc, també del dia 7. No entrarem en dates de caducitat. Molt fresc. I un pensament de xocolata per... Sembla que em coneguin aquests de l'aviació. Sembla que sàpiguen que sempre m'agrada menjar un trosset de xocolata al final del dinar. I, per si encara et quedés algun budell buit i no estessis tipus com un rènec, et donen Summer Fruits Trifle. O Trifle. Raspberry and red currant. Exacte. Per acabar-te d'inflar. Ja t'infla prou el canvi de pressió, que mireu com d'inflat està aquest d'allò, que també acabes ben rebotit d'estómac. Però deliciós tot, deliciós, molt bo. Fins aquí, menús aeris. Que aprofit.